No, aquí a la Conflu, que avui mos hem esperat moltíssim. Allí baix la conca. Està molt raro perquè ja està de sur. Aquí baix la conca, que hi ha l'Adrià allí, l'Edu també i el David, un altre David, l'Alcoi ha marxat abans, no sé què haurà fet. I ara estic aquí, he saltat a 1500. I ja m'he trobat l'oest. Aquí baix i al sud, i aquí dalt, estic aquí mateix. Aquesta altura ja hi ha l'oest. És increïble, perquè els molins davall meu giren de sud. Avui un dia molt blau. Però mira, aquí davant tinc un cúmul ja. Ara l'hauria de pillar per la part oest, aquest cúmul. Bueno, això. Si és que es deixa. La Sanana aquí baix i el Vicenç aquí. Descendència, hauria de pujar a Vialet perquè si no arribo ni a Passanant. Bueno, la primera tècnica Ara m'he fotut a dins, ara. Costa molt de veure perquè no hi ha núvol. Una petita condensació que almenys 1860. Cada 200 metres de Passanant, Pujat a 2.000, ara estic a 1.800. I està tot blau. La Conflu blava, si és que hi ha Conflu és blava. Que sí que n'hi ha, però és molt difícil de veure. Bueno, jo tiro cap allà i si pite bé i si no, pues aterrar. Ja està. Cervera allí, a l'esquerra. Tot blau.
Bueno, no m'he quedat a Passanant de miracle. Aquí és l'únic cumulet de confluent que hi ha, tota la vessant de Belltall. Allí al davant Santa Coloma. I jo que tiro cap aquí cap a l'autovia, i si no pillo pues aterrar per allà autovia i ja està.